Esquerra Republicana impulsarà mesures de protecció i suport a petites i mitjanes empreses que formen el 90% del teixit productiu català. Els republicans rebutgen la intervenció econòmica de la Generalitat que fa augmentar la burocratització i alenteix una de les economies, la catalana, que fins ara liderava el creixement. Així ho ha dit la secretària general d'Esquerra Republicana, reforçada pel seu secretari d'Economia, de visita aquest dilluns al matí al Centre Tecnològic Leitat. El futur d'aquest país passa per tenir centres tecnològics potents com el que avui visitem, que el que facin sigui aportar tota la recerca, la innovació i la tecnologia aplicada a tot el teixit productiu que té Catalunya, que en bona part s'explica amb un 90% de petites i mitjanes empreses que gràcies a centres tecnològics com aquest tenen accés a aquesta innovació, a aquesta recerca i a aquesta tecnologia aplicada als seus processos de producció. Una economia, la catalana, que lidera el creixement, es veu clarament perjudicada quan un estat el que fa és exercir també la seva repressió econòmica, facilitant la sortida de les seus socials, el trasllat de les seus socials d'empreses a Catalunya, facilitant-ho a través d'un decret exprés. Necessitem, després del 21 de desembre, la formació ràpida d'un govern que torni a liderar les institucions d'aquest país per alinear-les amb el potencial de l'economia catalana. Marta Rovira, acompanyada de diversos candidats a les llistes d'Esquerra, com Alba Vergés, Marc Sangles o Carme Labòria, ha visitat el Centre Tecnològic Leitat com a exemple de recerca, innovació i tecnologia aplicada. D'altra banda, Rovira ha rebutjat la forma com s'ha tret de Catalunya el llegat de Sixena sense una sentència en ferm. Això li ha servit per tornar a denunciar l'aplicació discrecional de l'article 155 de la Constitució, que fa que en aquestes eleccions hi ha partits que juguen amb desavantatge, amb alguns dels seus líders empresonats.